Mira això. Acte de celebració pels excel·lents del treball de recerca. Alumnes de segon debat es presenten a les Olimpiades de Geografia, Biologia, Física i Química. I ahir van ser les d'Economia. Te n'adones? Formem part d'una escola amb la qual hem crescut durant 12 anys. Una família que s'ha fet gran any rere any. Ei, però què tenim? Què tenim? Tenim una escola Amb més de 1.300 alumnes. Tenim la Setmana de la Salle. Amb carmeses. Xocolatada. Inflables. Tenim l'Olympic Show. I fotofilosofia. Tenim sortides culturals. Maricel. I Fedra. La pujada a peu a Montserrat. Tenim el dia a dia. el millor teatre. I capella. I la missa del gall. Tenim El festegem amb les lletres. 2 camps de futbol. De gespa. Tenim la castanyada i l'encesa solidària. Tenim 2 laboratoris. Tenim una pel·lícula del fundador, que ens sabem tots de memòria. Tenim el ben enllà. Un club de futbol, de bàsquet I de rítmica. Tenim xerrades universitàries. De part d'universitats i d'exalumnes. Tenim la tuna. I també Andalusia. Tenim nubis, polvorons. I també samarretes. Tenim Parelletes. Tenim noves pissarres i fibra òptica. Tenim amics que ens acompanyen des dels 3 anys. I d'altres de noves que són com de tota la vida. Tenim paradetes de Sant Jordi. Amb roses, piruletes. I llibres per a totes les edats. Tenim Proide. I la recollida d'aliments. I l'esmorzar solidari. I no t'oblidis del bingo solidari. Tenim la biblioteca. No ens falta res. Tenim els professors. Diu, alguns que ens acompanyen a Barcelona. I altres a Andalusia. En tenim que ens fan reportatges fotogràfics. Durant la setmana d'exàmens. Tenim la Rachel, la Lisi. I la Juana. Tenim un monjo. I també el Tomàtic. I no t'oblidis del tio. Tenim Epaminondes. Tenim el Pancho Sanza. Tenim el Juan Lasal. Ànimo. Tenim riures. Especials. Tenim gent molt puntual. I tenim files que no són per anar a lavabo. Tenim valor. Amistat, solidaritat, companyerisme, sentit de l'humor, generositat, Respecte. tenim empatia, ens tenim a nosaltres, tenim la Salle. Coses nostres, coses bones, que tenim.